Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial parlarem del que fa referència a la font d'un document Word. Font que tenim aquí, amb tots aquests elements que podem seleccionar i treballar. Bé, jo he copiat un trosset sobre aquestes granotes, les simpàtiques, que aprofitarem per treballar-lo. Bé, el primer que veurem serà el tipus de font que ens permet tenim aquí un grapat. Doncs si volem canviar el tipus de font, per exemple, a una paraula, simplement seleccionem i escollim la nova font que ens agradi. I aquí la tindrem. Això podem fer-lo amb una paraula o seleccionant tot el document. Podem canviar la lletra de cop. Fins trobar una que ens agradi o que es vagi bé per al nostre document. Deixarem aquesta. Fem un clic. Bé, una altra opció és canviar el tamany de la font. Doncs tindrem com tres possibilitats. Podem anar directament per aquí, seleccionant aquestes mides, però a vegades és una mica lent. És més fàcil utilitzar aquestes dues icones per canviar automàticament el tamany de la font. Podem fer-la més petita, clicant a la A de aquesta baix, o una mica més gran, fins al tamany que ens agrada. Bé, jo la deixaré amb aquest tamany. Finalment també podríem canviar-lo des d'aquí mateix. Podríem posar tamany 12 i aquí la tindríem un tamany 12. Molt bé, així que ara el que farem serà canviar la font. Posarem, per exemple, un Arial i la farem una mica més petita. Per exemple, Arial 10. Perfecte, doncs ja tenim aquí el nostre text amb la font i el tamany de la font que més ens agrada. Bé, altres coses que podem fer també és posar-hi lletres o paraules amb negreta, en cursiva o subratllant. Si ens interessa, per exemple, si ens interessaria remarcar més aquesta paraula, doncs la seleccionaríem i posaríem en negreta. O, per exemple, aquesta altra paraula amb negreta també. El mateix es podria passar seleccionant tot el text, podem posar-lo tot en cursiva o només una frase. I pel nostre títol, per exemple, el que podríem fer és subratllar-lo i fer un tamany una mica més gran. Bé, i així remarcaríem algunes paraules que ens semblessin més importants. Altra cosa que també podem fer és, amb aquesta icona, ressaltar un text. Per exemple, el títol podríem ressaltar-lo, ja que estem parlant d'aquestes Dendrobates Strictorius de color blau, el podríem posar de color blau o qualsevol altra paraula. Podríem posar-lo ressaltat de diferents colors. Alguns colors, clar, són més adients que d'altres. Molt bé. I ja per finalitzar, doncs, el color de la font. Aquí es permet canviar el color negre, que és automàtic, el que de sèrie, per altres colors. Doncs seleccionaríem i, per exemple, podríem posar-li un color groc. O a qualsevol paraula o frase. Podríem seleccionar-la i posar aquestes paraules de diferents colors. Podríem utilitzar diferents paletes que hi ha al registre.
per anar canviant el nostre text de curs. Podríem ressaltar les paraules, etc. Si un cop ho tenim acabat no ens agrada, doncs, com ja hem vist al tutorial anterior, amb la tecla Ctrl Z podríem anar desfent tot el que hem fet i deixar-lo com al principi. Bé, això és tot. Gràcies i ens veiem amb el següent tutorial.